Aquest diumenge va venir al món el primer berguedà de l'any. L'Unai va néixer a 2:05 del matí del passat dia 7 a l'Hospital Sant Bernabé de Berga. Fill de la Viviana i del Joan i germà petit del Joan, l'Unai va pesar 2,610 quilos al néixer i tant ell com la mare es troben en perfecte estat.